El cicle de concerts del mes de maig al Molí de l'Anguila de Figueres s'ha tancat amb 4 actuacions repartides en 2 nits. Els figuerencs Hot Penguins van protagonitzar l'obertura de divendres, on també es van escoltar les cançons dels Ix de Cadaqués, presentant l'interessant àlbum Autòmat Infinit. El dissabte, el rock and roll dels empordanesos Fèlem, que jo no puc, va aportar electricitat guitarrera amb cançons pròpies i moltíssimes versions. I la Carrau es va encarregar de posar en dansa el personal amb la seva combinació de folk i pop. Els del Vallès, que van manifestar la seva complicitat amb Salvem l'Empordà, van fer un recorregut per tots els seus àlbums. Mira com es mou, mira la campana.